No, ja la porto. Per això he parat a baix. Serà possible? Ho has sentit o no? Ara quan la tingui que parar tindré que avisar tu. Què dius, què? Que deies alguna cosa? Ah, sí. Sí. De suma i matra. Hòstia! Oh! Una miqueta més salto pel dret. Perquè si no puc quedar esgotat.
Hòstia! Bueno, que tornem a estar al camí. No és que, Home, perdre'm no ens perdrem, eh? No. Ja tindria mèrit perdre més, ja. Sembla el de Rio de Janeiro. Ah, no veus? Aquí, recordava l'ermita aquesta. Aquella de gas. Sí, no... Ostres! Tenen ser un col·legi de monjos o què? Pues no ho sé. És la d'on fan festa. Que aquí
Anava a poc perquè em pensava que fos aquella que vaig caure, te'n recordes? Sí. I em pensava que era aquesta i dic, aquesta vegada no em fotràs pas. Que la vaig agafar una miqueta ràpid. Però no crec que sigui aquesta mateixa. Bon dia. Aquesta la recordo, està molt bé perquè hi ha molta ziga-zaga. Però no hi ha pendent aquí molt. Ja. Uau! Apa aquí? Uau! Tela marinera aquí, Bé, bé. Estem a baix. Uau! Molt bé. Ai! Tela. Frenem una miqueta, perquè si no...
Pel mig? Pel mig, vale. Ui, quin forat. Tela marinera, tu, on va per això? Fillets de Déu. Què? Camp de cols, això que han passat.